Roba de camuflatge i una pistola amb boles de pintura de colors. La partida ja pot començar. Més de 120 joves dividits en 24 equips han participat aquest dissabte al matí a les partides de paintball de la Festa Major de la Garriga. Tot i que pot semblar que només es tracti de llançar trets enmig del bosc de mal hivern, es tracta d'un joc d'estratègia que fomenta l'equip. A mi el que m'agrada del paintball és el joc en equip i poder fiar-te del company, confiar en ell, i l'estratègia. A mi el mateix que ella, l'estratègia, el joc en equip, passar-s'ho bé entre tots. Els participants es divideixen en dos equips. L'objectiu és agafar la bandera de l'equip contrari i dur-la al camp propi, o bé eliminar el conjunt rival. Per això els participants diuen que jugar-hi aprenen valors com la confiança en el company o la comunicació. Bé, molt bé. S'ha sigut ràpida la partida perquè els altres no en sabien gaire, però ha estat bé, ha estat bé. I a nosaltres ens agrada això del paintball i anem bastants cops i ja tenim bastant per mà. No sé, ha sigut molt divertit, la veritat. Però al principi no hi volia venir, però mira, els meus amics m'han dit d'anar-hi, m'han animat i ha sigut divertit. Els jugadors coincideixen en dir que si no hi ha cohesió no s'aconsegueixen els objectius. Sigui com sigui, però els joves que han jugat al paintball destaquen la bona estona que hi han passat.